Molt bona nit. Entrem en planeta escacs, gimnàstica historiadora. Els campions del món pels més petits. I no tan petits, també. Amb Jordi Migó, l'escriptor, i Agustí Calvo. Jordi Migó, a més, l'escriptor d'Escracs, aquest magnífic llibre que tinc a les meves mans. També ha fet moltes coses pel que fa als escacs. Ha format part de la junta directiva de l'Espluga de Francolí durant diversos anys. Ja des de ben petit va fer bones actuacions pel que fa als escacs. S'ha dedicat també com a entrenador. Per exemple, va ser el meu entrenador a Sub-12, al Campionat d'Espanya, que hi ha anat diversos anys acompanyant l'expedició catalana. I també, de ben petit, feia molt bons resultats en tots els paredats. I, a més, ha arribat a ser mestre català. El seu somni, ja des que va néixer, pràcticament. I, a més, per si no n'hi hagués prou, té una norma d'AMI. Però ha decidit no dedicar-se tant amb els escacs competitius i per això és llicenciat en farmàcia. Professió amb la qual es dedica, principalment. I a l'altra banda tenim Agustí Calvo, que és un jugador apassionat dels escacs, especialment de la seva història. Per això el tenim aquí, perquè ens comparteixi anècdotes d'escacs. Un llibre que ens parla sobre els campions del món, per a totes les edats. Història viscuda i encara viva. Molt bé, començarem molt breument comentant amb un titular i un subtitular que ens resumeixi el llibre. Per exemple, puc començar jo donant l'exemple. Escacs, gimnàstica historiadora per a tots i totes. Escacs dona a conèixer els campions del món per a totes les edats, gèneres i sense cap mena de discriminació. Algun altre títol que resumeixi aquest gran llibre que us recomano adquirir? Ja trigueu. Per exemple, Jordi. Bé, jo potser podria afegir aquí, doncs, estic d'acord amb el que tu has dit, per exemple, i també podríem dir escacs, els campions del món, els nostres referents i els que han fet evolucionar el joc fins al que sabem ara, avui dia, com a escacs. Perfecte. En línia i molt interessant. Agustí, vols afegir alguna cosa? Algun punt de vista diferent o seguim? No, és que jo crec que Jordi té tota la raó. O sigui, el nostre esport té un avantatge, és que el campió del món, a veure, és una carrera molt dura i a vegades injusta, perquè moltes vegades el campió ha d'esperar que vingui, que juguin tots els aspirants fins trobar el candidat. Però el campió del món ens assegurem que és un senyor que domina els escacs. Realment és un senyor, bueno, hi ha algun cas molt puntual, però que és el millor jugador del món i sobretot no només el millor jugador, sinó quan guanya és perquè ha donat un pas endavant als escacs. Ha trobat una nova tendència, un nou camí, no? I això és el que és important de per què s'ha de saber quins són els campions del món. No? I fullejar el llibre, veureu que cadascú es podria dir el que ha millorat o que s'ha avançat als escacs amb aquest jugador. No? O sigui que estic completament d'acord amb Jordi. Perfecte, doncs avui principalment ens centrarem en explicar curiositats sobre els campions del món i també relacionant una mica amb el maig pel campionat del món que està jugant ara entre Nepo i Calci.